Sí, bon vespre. Bé, aquests són els darrers pressupostos d'aquest mandat municipal. No és que els pressupostos hagin de servir per fer passar un examen de l'acció de govern dels darrers 4 anys, perquè governar és molt més que aprovar pressupostos, però sí que és la darrera oportunitat perquè la governança del poble marqui un rumb proper al que entenem nosaltres que ha de ser. Si fem una mica de retrospectiva, vam començar el mandat votant-hi en contra, i en aquella intervenció del primer any de mandat vàrem parlar de diversos eixos, vàrem parlar de comunitat i espai públic, posant focus en aquell moment sobretot en inversions que transformessin els barris, vàrem parlar d'envelliment, amb iniciatives que anessin més enllà del casal d'avis, també vam parlar de joventut, en aquell moment centrat sobretot en l'oci i la cultura, parlàvem d'igualtat com a política transversal i també vam parlar de medi ambient, en aquell moment centrant-nos sobretot en una aposta per la recollida porta a porta. I va ser justament l'aparició d'un model alternatiu de recollida de residus als pressupostos com a una de les inversions, un dels motius pels quals vam votar a favor dels pressupostos del segon exercici. Una reivindicació històrica del nostre grup municipal, la recollida porta a porta apareixia per primer cop al capítol d'inversions, com també ho feia la piscina municipal, també reivindicada des d'aquest grup des de fa anys. A aquestes dues inversions històriques pendents s'hi afegien petites inversions relacionades amb la creació d'espais de confort climàtic, no incloses però que es van veure amb bons ulls, i sobretot la voluntat del govern d'estudiar models alternatius de gestió de serveis municipals, com ara la creació d'una empresa mercantil municipal. Per tots aquests motius vam votar a favor amb l'esperança de que aquestes iniciatives marquessin un canvi de tendència. Però han anat passant els anys i aquest rumb no s'ha consolidat. I els ulls amb què ho jutgem continuen tenint els mateixos eixos que fa 4 anys, però amb una mirada més holística i més profunda, és a dir, més que poltronar-nos, doncs ens anem tornant més exigents amb el temps.